Benvinguts i benvingudes a Salut a la Ràdio, l'espai on parlem de temes de salut amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara mateix, Dani Autonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Avui tractarem les tasques de la treballadora social i del document de voluntats anticipades. Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres a la Ingrid Coll. Ella és treballadora social sanitària. Benvinguda. Gràcies. Hola. Què tal, com estàs, Ingrid? Molt bé. Sí? Sí. Molt bé. Mira, m'agradaria per començar a veure si ens pots fer una breu presentació de qui ets i on et podem trobar. Sí, soc la treballadora social sanitària de l'àrea bàsica de salut de Moià, que inclou diferents municipis de l'Estany, Moià, Castellterçol, Castellcir, Granera i Sant Quirze Safaja, i m'ubico presencialment normalment al CAP de Moià i al CAP de Castellterçol. Molt bé. Molt bé. I què fa treball social en l'àmbit de la salut a l'atenció primària? Doncs treball social podem estar a diferents nivells assistencials de salut. En el meu cas estic a atenció primària, que seria el que és els centres d'atenció primària, els CAPs o els consultoris, però també estem als hospitals i atencions especialitzades com podrien ser atenció a la salut mental, a la CIR o a l'atenció de les drogodependències. En funció d'on ens trobem, les necessitats socials que s'hi donen i de salut, la nostra intervenció pot variar una mica, però més o menys la missió o el nostre treball va enfocat cap al mateix. Molt bé. I de quina manera treballeu? Com ho feu? Doncs treballem tant a nivell individual com familiar. També podem treballar a nivell grupal, fent, diguéssim, ajuntar diverses persones. Fer com tallers? Sí, com uns tallers a nivell grupal, més dirigit cap a temes de grups de suport, grups amb atenció al malestar psicosocial. Molt bé. I també fem atenció a nivell de comunitat. Molt bé. Però el gran volum de la nostra intervenció sobretot recau a atendre a les persones de manera individual i a les seves famílies si és necessari. Molt bé. I quina és la vostra feina exactament? Sí, la nostra feina és valorar i intervenir socialment sobre aquells aspectes i situacions socials, familiars i emocionals que poden estar causant o causen malestar psicosocial, que afecten a la salut i al funcionament de la vida de les persones. I amb la vostra intervenció, què és el que feu? Sí, l'objectiu és poder ajudar a que la persona, família, tingui una situació més saludable amb això, amb voler millorar la qualitat de vida en relació a la seva salut. Molt bé, Ingrid. Molt interessant tot això, Quin tipus de problemes socials i psicosocials hi pot haver? N'hi ha molts? Sí, podem trobar-nos diferents tipus de problemàtiques socials que poden, això que deia, poden provocar malestar psicosocial i estarien sobretot això, vinculats amb vincles familiars, de convivència, xarxa de suport, habitatge o laborals i formatius, ingressos econòmics. Diguéssim que el que fem és mirar els diferents àmbits de la vida de la persona i com aquestes interfereixen en el seu estat psicosocial, a nivell de vida, de com afecta això en el seu procés de salut-malaltia. Carai, Déu-n'hi-do, molt bé. I Ingrid, per entendre una mica millor, ens podries posar algun exemple? Sí, en trobo normalment situacions en què, per exemple, una persona d'edat avançada que viu sola i pot necessitar suport per les seves activitats del dia a dia o precisa suports a domicili. Aquest seria, per exemple, un cas d'una situació de problema a nivell social. Clar. O que, per exemple, es dona una situació de soledat no desitjada i que li agradaria ampliar la seva xarxa de relacions, Clar. Cert. Sí, exacte. Sí, digue'm, Ingrid. I també en situacions en què s'acaba de diagnosticar una malaltia que es fa difícil d'acceptar i ens costa assimilar-ho, i com podem enfocar la nostra vida a partir d'aquest nou diagnòstic. Clar, això ha de ser molt complicat. Sí, tant.
Clar, et diagnostiquen una malaltia i de cop i volta et cau el món a sobre. Exacte. Com ho faig? Què faig? Com ho digereixo? Clar. Què faig jo ara? Clar. A qui m'haig d'adreçar? Com m'organitzo? Clar, és molt complicat. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. O, per exemple, algun cas, no?, relacionat amb una problemàtica a nivell econòmica, no?, que també pot interferir, per exemple, en no poder comprar els medicaments que medicina m'ha receptat, no? Clar, i tal com està tot ara. I tant. Suposo que deu ser una de les coses que trobes més sovint, actualment. Hi ha algun cas que es repeteixi sovint, que diguis és que aquest és el que em trobo amb més volum de gent? Sí, sobretot atenc a persones més aviat, no?, d'edat avançada, amb unes malalties cròniques, no?, que ens trobem en una situació de cronicitat, i, clar, aquesta persona, no?, que presenta una vulnerabilitat, una fragilitat pel seu estat de salut, per una edat avançada, clar, aquesta persona recolza, no?, necessita recolzar-se, rebre suport del seu entorn, no? Normalment sol ser un entorn familiar o un entorn més de cures a nivell formal, que diuen, no?, de suports privats. Clar, en aquests casos sí que em sol trobar a persones cuidadores principals, no?, que cuiden del seu ser estimat i que en moltes ocasions no hi ha altres cuidadors que facin suport. I clar, aquí ens trobem, no?, amb una única persona que cuida, que es va esgotant, que, clar, ell o ella vol cuidar el seu familiar, però clar, això hi ha el risc, no?, de que generi un aïllament a la persona cuidadora, no? Clar, perquè suposo, imaginem-nos, posem un cas, una persona gran, un avi o una àvia, normalment qui cuida és la filla o el fill, però és clar, aquest fill o aquesta filla té la seva família, té la seva feina, a més té... I suposo que això al final del dia i al final de molts dies acaba esgotant. Exacte. No? I fins i tot normalment em sol trobar que és la mateixa parella d'edat avançada que també cuida la persona dependent. Ara posaré un exemple, una persona amb una demència, amb una demència pot ser un Alzheimer, pot ser altres tipus de diagnòstic de demència, i en què, clar, la persona dependent depèn totalment de la persona cuidadora. I clar, em trobo amb persones que potser fins i tot els hi costa sortir a comprar, els hi costa anar a demanar visita al metge per elles... Clar, per la por de deixar l'altre sol a casa. I això el que fa és provocar que cuiden superbé, no?, la persona que estimen, però clar, es deixen de cuidar elles mateixes. Clar, perquè normalment són dones, potser? Normalment solen ser, hi ha un gran volum de dones, sí, dones cuidadores. I fins i tot en relació a la seva salut, no? A la seva salut, a que es van aïllant. Per què parlo d'aïllament? Doncs perquè l'ocupació que dediquen a la persona que cuiden ocupen gran part del dia. És total. Clar, i llavors no els hi queda, no?, un espai per elles d'esbarjo, que li diem, no? Esbarjo en el sentit de poder fer alguna cosa per elles, no?, per poder estar contentes, per poder fer exercici, per poder fer... Clar. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ingrid, ens podries comentar en quines situacions es pot necessitar més suport? Sí, amb això que comentava ara, no?, amb situacions en què les persones, hi ha etapes de la vida que poden ser més fràgils, podem ser més fràgils, podem ser més vulnerables, sigui per edat o sigui per una discapacitat, no?, un problema de salut que fa que ens limiti per les activitats de la vida diària, del dia a dia, o per algun diagnòstic d'alguna malaltia. Clar, en aquests moments és quan la persona necessita més suport, no?, del seu entorn. Clar. I en aquests casos es pot, no sé, ens podem trobar en alguna situació del maltractament? Sí, també el tipus de maltractament que hi ha, que no només hi ha un maltractament físic, sinó que hi ha moltes altres formes de vulnerar la integritat d'una persona i atemptar contra la seva dignitat, no?, i la seva llibertat.
En aquest cas estaríem parlant d'altres tipus de maltracte que podria ser de tipus econòmic, no? Per exemple, posem un exemple. Sí. Doncs una persona depèn de l'altra econòmicament, per motius que sigui. I aquesta persona doncs, no li nega accedir als seus ingressos. Són família, m'invento. Ara són un matrimoni, que una persona depèn de l'altra, però que no li dona diners, que li té el control dels diners, que no pot comprar-se el bàsic que pugui necessitar per ella, doncs aquí estaríem parlant d'un tipus de maltractament, no? Econòmic. No? També podríem estar parlant d'un maltractament de negligència o abandó, que això vol dir que la persona que cuida o que ha de tenir cura d'una altra persona no li té cobertes les necessitats bàsiques, no? I bueno, estaríem parlant o que l'abandonés, no? Jo què sé, per exemple, una persona menor d'edat, no? Un infant, doncs que no se li procuri, no? Un benestar a nivell físic i emocional, no? O una persona gran o una persona amb discapacitat. Déu-n'hi-do. Sí. Ingrid, sí que n'hi ha de situacions, Sí, hi ha moltes altres formes, no? O el maltractament psicològic, no? Que és una forma també que costa molt d'un adonar-se, ostres, no? Això realment estic rebent un bon tracte, no? Un bon tracte, aquesta persona m'està atenent bé. Em sembla que ho tenim com molt normalitzat, no? O potser ha de ser, o és realment quan es surt del que creiem normal, que llavors és quan comencem a pensar en això, en què és un maltractament. Com ens n'adonem? Perquè, esclar, a vegades penses, bueno... Clar, a vegades es pot donar de forma de malestar, no? Es pot donar, jo què sé, símptomes d'ansietat, d'angoixa, de depressió, i potser no ho hem relacionat o no ho relacionem o no ho volem parlar, no? I potser són signes que ens han de fer pensar, no? Si realment estem rebent una bona atenció, no? De l'altra persona. Clar. I pot ser que s'autoneguin. No, això no és maltractament. Això és normal, això és... Suposo que és complicat, no?, adonar-te'n. Clar, si portem molts anys, no?, un temps amb una relació que normalitzem certes conductes per part de l'altre, fa que a vegades creiem que això és normal, no? O fins i tot la pena o l'estima que senten els hi sap greu i no diuen res. Clar, Déu-n'hi-do. És complicat, és complicat. Sí. Ingrid, quina és la tasca dels treballadors socials sanitaris al CAP? Expliquem una mica... Sí, el que fem és posar mirada als diferents àmbits de la vida, no?, importants de la persona, que em sembla que ho he comentat abans, però ho remarcaré, no? El que mirem és a la persona, a lo que és la seva vida relacional, de convivència, amb qui viu, amb qui està, no? Amb els suports que té, això en funció de si hi ha una certa dependència de la persona que depèn d'algun altre, i mirem això, l'entorn laboral, econòmic, formatiu, de capacitat, no? A nivell de fortaleses que té la persona, no? I com això pot estar condicionant el funcionament òptim, no?, que li diem, de la persona en l'atenció de la seva salut i dels familiars o persones properes. Aleshores, vosaltres els ajudeu a que això vagi més bé, no? És a dir, que agafin una via en la qual es trobi més còmodes. Posem mirada a aquests àmbits, a si hi ha situacions de risc o que veiem que són factors que poden interferir en el benestar de la persona, i mirem d'acompanyar i orientar per veure com es pot apaciguar, no? o com pot millorar la seva situació personal. Molt bé. I què passa quan hi ha un diagnòstic de certes malalties? Sí, quan es diagnostica a certes malalties, depèn del diagnòstic, no? Hi ha un impacte emocional en la persona, no? En el seu entorn més proper, que fa trontollar tot el seu funcionament, no? Tota la seva vida, i en aquest moment és quan és més necessari, no?, rebre una atenció, sobretot, no?, del seu entorn, estar acompanyada i rebre acompanyament dels professionals, no?, i un assessorament. Clar. Com s'aborda el tema des de la teva tasca, Ingrid? Sí.
tenim això en salut, abordem el procés de salut-malaltia des d'una perspectiva global i integral, que això li anomenem una atenció biopsicosocial. D'acord. I aleshores què és el que teniu en compte? Doncs aquesta mirada biopsicosocial, tal com el nom ja indica, és que no només es té en compte la part de salut-malaltia, sinó que se sap que la persona hi ha altres àmbits, no?, que s'han de tenir en compte, no?, que és la part de les diferents dimensions que giren entorn a la persona, no? Tots aquests aspectes socials, tots aquests aspectes que he estat parlant, no? Aquesta teleranya de la vida d'una persona, no? Que no només és la salut, sinó que són les condicions socials, les relacions familiars, formatives, econòmiques, no? I fins i tot els determinants socials, no? De tot el que gira entorn a la persona, com pot interferir. I amb aquesta mirada el que fa és que des de treball social aportem el que és el diagnòstic social, no? O sigui, a part de que hi ha un diagnòstic mèdic, no?, el diagnòstic que fa un metge, doncs nosaltres, treball social sanitari, el que fem és explorar i fer, explorar, valorar, i diagnostiquem a nivell social, i llavors tota aquesta intervenció que fem ho aportem, no?, a la part mèdica, i de fet ajuda, no?, recolza aquest diagnòstic mèdic, no?, i reforcem cap al tractament, l'atenció, i intentem fer feineta de formigueta. I tant, però és molt important. És molt important aquesta feina, Ingrid. De quina manera es fa l'acompanyament? Sí, el treball social fem servir, sobretot la nostra tècnica principal és l'entrevista, i d'altres tècniques que fem servir també per valorar a nivell més objectiu, no? L'entrevista és subjectiu, però també traiem dades a nivell objectives, no?, que serien qüestionaris i test. I el que fem és una primera entrevista, tant a nivell individual o familiar, si és necessari, i en moltes ocasions necessitem més d'una entrevista, no?, per conèixer una miqueta, primer, quina demanda fa la persona, no? Perquè pot ser que la nostra intervenció no sorgeixi de la demanda que fa la persona, la demanda d'intervenció en treball social. Però en el cas que sigui la mateixa persona que demana intervenció a treball social, normalment ens agrada enfocar, no?, enquadrar en què és el que necessita la persona, què és el que li ha portat a venir i demanar hora en treball social dins de salut. I a partir d'aquí el que fem és valorem i fem un diagnòstic social amb tots els àmbits que he comentat abans, no? I fem un conjunt de propostes en la direcció per resoldre o millorar la situació inicial plantejada, no? La situació problema, com creiem que podria anar en la direcció per millorar la situació personal. Per exemple, hi ha casos que no faria falta fer més entrevistes, no?, i que amb les orientacions plantejades ja es podria resoldre, no?, la situació, o per altra banda, no?, o també hi haurien altres situacions que seria necessari iniciar un tractament d'acompanyament, en aquesta situació que es troba la persona. Fer un seguiment, acompanyament. Clar, molt bé, Ingrid. Ara parlo ja des del punt de vista de, diguem-ne, pacient, potser. Com es reconeix que necessites un assessorament? És a dir, si a tu, per exemple, com deies abans, et diagnostiquen una malaltia, trasbalses tu i a tots els que tens al voltant, però potser no saps, o saps a qui dirigir-te, com fer-ho. Realment necessito aquest assessorament? Com se sap això? De fet, des de medicina i infermeria, quan ja poden detectar una possible necessitat d'atenció de treball social, ja li diuen, miri, vagi a veure treball social de salut, i per aquest tema, no? Però si no també, quan es dona, jo diria, no?, com es reconeix que em puc beneficiar d'una atenció en treball social o podria ser positiu. Doncs diria que quan es dona una situació en la nostra vida que no suma al nostre procés de salut-malaltia, no?, perquè no únicament mirem la malaltia, sinó que
una situació de problema, no? Una situació dificultosa en la nostra vida, també es pot traduir en un problema de salut al final. Clar. I ho podríem detectar en el fet de, no? que ens provoca malestar, que ens provoca una incertesa, que tenim pors, no sabem què ens passa, o que estem tristos, que ens sentim cansats, no? I que no sabem com seguir, no, estem com perduts, necessitaria... I és aquí quan seria bo potser demanar hora amb treball social per veure si podem ajudar o no. És que a vegades aquestes situacions que ara estaves dient potser les normalitzem. Ai, és que tinc una època que estic de baixón. O mira, és que m'ha passat això i això. Bé, ja me'n sortiré. Potser no és aquesta, no?, la resposta que ens hem de donar nosaltres mateixos. Ja me'n sortiré. No, potser sí que seria bo demanar hora amb tu, explicar-t'ho. O també està bé pensar, no? Què m'està passant? No? Què no funciona o què m'està passant a la meva vida? Que estic més trist tot, no? Ingrid, intervenir únicament quan hi ha un diagnòstic de salut? No, també intervenim quan es donen situacions de problemàtica social, no? De vulnerabilitat, de risc, per exemple, de malestar psicosocial, que sabem que tots aquests factors, no, adversos, hi ha uns factors adversos que poden comportar a una pèrdua de salut, no? A nivell a curt, mig o llarg termini. La nostra intervenció, diguem que gira entorn a el que és la salut i la malaltia. I quina és la franja d'edat més habitual? Normalment atenem sobretot a persones d'edat avançada, no? Que és l'etapa en què es dona més fragilitat i les persones podem necessitar més suports, no? Pel dia a dia. I això que em deies abans que es donen situacions de problemàtica social, també podríem incloure adolescents, joves que passen per una etapa una mica complicada? Sí, també, clar, també ens trobem a la infància i a l'adolescència, no? Que hi ha diagnòstics de salut que interfereixen, no? Allò que comentava, fa trontollar el que és a la situació personal de la vida, no? De la persona com a la seva família, que en aquests casos sempre va bé, no? Fer una intervenció a nivell de treball social per poder acompanyar, no? En aquest nou diagnòstic i poder oferir, orientar en tema de suport, recursos i en benefici sempre, no? De la persona i el seu entorn. Com també, per exemple, clar, ens podem trobar amb situacions de negligència, com estava dient, no? Negligència per part de les persones cuidadores, siguin pares, tutors, negligència en quant a la cura, no? De no donar la cura que necessita una persona, no? A nivell psicològic, físic. Fins i tot també ens podem trobar en situacions d'absentisme dels centres escolars. Dels alumnes? Dels alumnes, sí, clar. És a dir, que no es presenten a l'institut o a l'escola? Sí. Però ningú ho sap? Clar, l'escola se n'adona, però des de casa? Clar, tant pot ser, no?, el mateix adolescent que faci faltes d'absentisme i entenc que ho poden o no saber, no?, els pares. Potser ho amaguen. O es donguin situacions d'absentisme i que siguin els propis familiars, no?, que no porten els seus fills a l'escola. O, per exemple, clar, ens podem trobar també, no?, problemes a nivell de salut físic, a nivell de salut mental, no? És tot, que podem intervenir o fins i tot a nivell de conducta, no? Que potser es puguin donar certs problemes a nivell de conducta, no? L'entorn familiar o separació conflictiva dels pares, no? Una desestructuració a nivell familiar. Clar, segons amb l'edat que agafes el nen o la nena també deu ser diferent. Segons l'edat que té ho entén potser més, quan són més petits potser és més complicat entendre per què, no?, aquesta situació. Exacte. I clar, el que ens fixem és amb allò que deia, no? Aquells indicadors de risc, no? Per exemple, un absentisme pot ser un indicador i una suma, no? d'indicadors de risc et pot estar dient que la situació no va bé i que cal fer una intervenció.
Clar, en aquests casos no únicament, hi ha altres serveis, no? Hi ha serveis socials bàsics, hi ha altres serveis especialitzats a la infància i que aquí entren diferents professionals. Clar, molt bé. Ingrid, i en aquest cas, com ho hem de fer? Com podem demanar hora? Podem demanar hora directament amb tu o ens ha de derivar al nostre metge referent? En el cas que vulgueu ser atesos per treball social dins de salut, heu de demanar hora amb treball social i ja està, res més. Llavors, sí, a nivell intern, no? Medicina o infermeria ja diu, demani hora amb treball social, perfecte, cap problema. O potser fins i tot em comenten, mira, a veure si pots contactar amb tal persona que m'ha demanat a veure si necessita que la truquis, no? Que de fet, volia comentar que normalment les visites normalment, sovint, sempre, fem les visites presencials a dins del CAP. Però sí que faig telefòniques i en certes ocasions també faig visites a domicili. D'acord. Ingrid, ara canviarem una mica de tema, em sembla. Ara et pregunto, si tu haguessis de parlar d'un tema en concret, què és allò que diries? Vull parlar d'això. És perfecte. Doncs m'encantaria parlar del document de voluntats anticipades. Molt bé, doncs explica'm. Perquè fins i tot crec que a nivell de premsa i notícies han sortit cosetes, però bueno, ja ho aniré comentant, però crec que és un bon moment per parlar-ne, perquè de fet és un document que fa molts anys que es pot fer i penso que val la pena poder-ne parlar. I em sembla que és una mica desconegut. Pot ser cada cop menys, perquè cada vegada m'estan demanant més visites per fer aquest document. Molt bé. Però perfecte, sí. Doncs explica'm què és aquest document, què és el que s'ha de fer. Doncs el document de voluntats anticipades, no? Que és el document de voluntats anticipades, no? Vol dir la voluntat d'anticipar-nos. No? Fem una acció en el que ens anticipem a una cosa, no? Sí. I és un procés del qual una persona d'acord amb els seus valors i conviccions planifica l'atenció mèdica, no? Que desitjaria rebre o rebutjar en el cas de trobar-se en una situació d'incapacitat per prendre decisions. D'acord. Com la paraula, no? que diu, és una expressió anticipada que fa la persona de com vol ser atesa, en què per diferents circumstàncies derivades del seu estat físic o psíquic no pugui expressar la seva voluntat, no? En un futur. D'acord. És un document que està adreçat al personal assistencial i ajuda els professionals que la tenen en aquell moment a saber quins són els seus desitjos i la seva voluntat de l'atenció. En quins moments s'utilitza aquest document, Ingrid? Ens pots posar un exemple? Sí, aquest document s'utilitza, de fet, és un document que està penjat a la història clínica, no? Llavors, més endavant, ja ho explicaré, com fer el procediment i tot, però aquest document s'utilitza quan la persona, pel motiu que sigui, no? A nivell de salut, no pot dir els seus desitjos i voluntats i quins tractaments vol rebre. M'ho invento, per exemple. Parlem d'una persona que presenta un accident de trànsit i en aquell moment es dona una situació en què la persona no pot dir, no? Per problemes de salut, què és el que vol i què és el que no vol, no? A nivell d'instruccions, a nivell de salut. De fet, si aquest document fet, allà ja queda tot per escrit, no? Les preferències que fa la persona. Clar. Per exemple, no sé, alguna instrucció, una orientació podria ser per mi és important el fet de no patir dolor físic o psíquic. Per mi és important sempre poder-me comunicar amb els meus familiars. Per mi és important, sobretot, mantenir una vida funcional, no? Del meu dia a dia, que jo pugui valdre'm el màxim possible, no? En el meu dia a dia. O fins i tot ens podríem trobar un altre cas, amb una demència en fase avançada. Clar, si la persona ha fet aquest document de voluntats anticipades abans de tenir l'enfermetat o en una fase inicial que està en plena capacitat de fer aquest document, clar, aquesta persona, conforme va progressant la demència, clar, arriba un moment que ell perd
aquesta capacitat o consciència, no? I clar, si la persona en el seu moment de plena capacitat i consciència ha fet aquest document, és com que deixa per escrit el que vol i el que no vol, no? En relació a les atencions de salut. Molt bé. I clar, o podria posar altres tipus, o processos oncològics, no? Procés de càncer amb mal pronòstic, no? Doncs com volem ser atesos. Com volem acabar els dies, diguem-ho així. I fins i tot, no? També parlem de l'últim tram, no? De la nostra vida, els últims dies. Quines preferències tenim, no? I fins i tot, una part important, i sempre que la persona normalment fa el document, és una part que té que necessita molt posar, no? On volem ser atesos a l'últim tram de la nostra vida, no? Moltes persones ens diuen, doncs mira, per mi és molt important poder ser atès a casa, no? Clar. A no ser que el personal mèdic digui no, per tractar això que em traslladin, però jo ja deixo per escrit que la meva preferència vull que sigui així o aixà, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ingrid, hi ha algun model en concret d'aquest document de voluntats anticipades? De models n'hi ha molts, però molts. I, de models n'hi ha molts. De fet, fins i tot un full en blanc redactat per la mateixa persona i validat també es pot considerar, no? Relacionat amb el tema de document de voluntats anticipades, ja seria vàlid. Molt bé. I quins apartats hi sol haver? O si agafem un full en blanc, què és el que no ens podem descuidar? Què és el que hem d'explicar? Val. Sí, de fet, jo abans de respondre sí que normalment jo el que faig, el model que utilitzo, el que presento, és un model que és del Comitè de Bioètica de Catalunya, que de fet s'actualitza amb les diferents normatives i orientacions que vagin sorgint, no? Però és el que deia, que de models n'hi ha molts. I els apartats, jo he tingut en compte el model que jo presento normalment, que m'agrada, és hi ha un apartat d'instruccions i criteris personals que la persona desitja que es tinguin en compte, no? Per exemple, això que deia, el fet de no patir dolor físic o psíquic, no? Si per mi aquest fet és important i que preval per sobre altres coses, el marcaria, no? De fet, és un document bastant llarg, però que està molt bé perquè són diferents caselles i està superbé perquè tu vas marcant, no? Si aquella frase, aquella afirmació a tu et ressona i estàs d'acord, tu marques la creu. Si no estàs d'acord, la deixes en blanc. I fins i tot sempre hi ha un apartat d'altres que a mi m'encanta, que aquí la persona pot explicar o si se li ha vingut alguna coseta al cap que vulgui mencionar, també pot fer menció. Molt bé. Hi ha espais en blanc. Llavors també hi ha un altre apartat que són instruccions sanitàries, no? Per exemple, deixant constància si vol rebre o no rebre certs tractaments, no? Si es donen el cas. També es poden detallar altres instruccions que dones sobre el cos, no? El fet de si volem donar el cos a la ciència, no? Donació d'òrgans, o altres instruccions, no? Del nostre cos, no? Quin ritual volem rebre, quins ritus, no? Si volem ser enterrats, si volem ser incinerats. I també hi ha un altre apartat que s'ha incorporat recentment amb la llei de l'eutanàsia, que és, l'eutanàsia és demanar ajut per morir, no? Per una mort digna, que és quan la persona demana això, ajuda a morir a un professional sanitari. També aquest apartat està incorporat en aquest document i que es deixa per escrit a nivell formal, per entendre'ns, no? Per si en un futur es dona el cas, doncs que la mateixa persona ja ha deixat per escrit que sí que voldria o que no voldria que s'apliqués l'eutanàsia. Una part que és molt, molt important del document de voluntats anticipades és el fet de designar un representant. El representant és aquella persona en què confiem, en què et coneix, que sap quins són els teus valors i que defensarà també els teus interessos. És aquella persona que farà d'interlocutora amb el personal sanitari, no? Que potser alguna pregunta que s'hagi de fer o en relació a la salut o el document de voluntats anticipades seria amb qui s'adreçaria l'equip mèdic, no?
i normalment recomanem sempre almenys designar un representant i fins i tot podríem posar un suplent. Podríem posar dos persones. Sí. I sobretot ho recomano per... a vegades passa, no? Una persona gran que té 5 fills i que dels 5 fills un pensa A, un pensa B, jo penso l'altre, i nosaltres, no, com a pares, sabem quin fill, no? Sabem que vetllarà, no? per lo que nosaltres volem. Doncs en aquests casos reforço i oriento en fer aquest document per deixar per escrit qui vol que ens representi en el cas que el dia de demà nosaltres no puguem parlar. Clar, has de confiar molt en aquella persona que farà realment el que tu vols, perquè a l'hora de la veritat també es podria donar el cas de ui, no, això que demana, no, jo no ho vull fer, clar, llavors. Exacte. Quan es pot fer aquest document, Ingrid? Es pot fer qualsevol persona major d'edat amb capacitat suficient per comprendre els riscos i alternatives del tractament proposat i que sigui de forma lliure i no coaccionada. És a dir, a partir dels 18? A partir dels 18 anys. Ja el podríem fer? Sí. Val. I si una persona vol fer aquest document, què és el que ha de fer? On s'ha d'adreçar? Doncs pot venir al CAP o demanar una visita per fer aquest document. D'acord. I últimament he sentit a parlar d'una nova llei. No sé si és així i si hi ha hagut algun canvi. Sí, hi ha hagut canvis, per això ha sortit a la premsa, no? Amb diferents informacions en relació al document de voluntats anticipades. És una llei que s'ha aprovat ara fa molt poquet, al febrer del 2024, que modifica una altra llei en relació a aquest tema que estem parlant, del document de voluntats anticipades. Clar, fins ara, per validar, per registrar aquest document de voluntats anticipades, necessitem que, a més de que la persona es personi, ompli el document i tot, necessitem que ho validin 3 testimonis. No? El que diguéssim que per la substitució del notari, en aquest cas, sempre demanem 3 testimonis, 2 dels quals no tinguessin parentiu fins a 2º grau ni relació patrimonial, i en què ells declaren, aquests 3 testimonis, que la persona que fa aquest document ho fa en plena consciència i sense cap tipus de coacció. D'acord. Clar, què ha passat? Que en molts casos això dificultava una miqueta el fet de que la persona pogués trobar 3 testimonis. Hi ha persones que ho tenen més fàcil, però hi ha altres persones que ho tenien més difícil, no? I fins i tot l'alternativa d'anar al notari i pagar-ho li suposava un esforç. Doncs amb aquesta nova llei es reconeix la possibilitat de fer aquest document davant de professionals sanitaris, sent l'únic testimoni necessari. Ah, molt bé. Sí. Molt bé. És a dir, que qui tingui dificultats doncs pot parlar amb el personal sanitari que facin ells aquests 3 testimonis, no? O que complementin un dels 3. De fet, és això, és demanar visita al CAP per fer aquest document de voluntats anticipades. Llavors, ja s'explicarà, però ara, de moment, encara ens estem mantenint amb demanar aquests 3 testimonis, perquè aquesta llei s'ha aprovat, però no s'aplicarà fins al cap d'un parell de mesos. Ah, d'acord. I encara estem en aquest procés de canvi. D'acord. Però sí que veia important comentar-ho, perquè, clar, m'he trobat amb persones que m'han vingut dient no, si ja no fa falta els testimonis. Ja, encara. I, clar, no, sí, ens trobem en aquest moment de canvi. Clar, perquè és aquest impàs. Quan aquest document ja està complementat, què hem de fer? O quins són els passos a seguir? Sí, primer és mirar quin document vol fer servir la persona, omplir-lo, i a partir d'aquí, quan ja està tot complimentat, siguin 3 testimonis o en un futur breu amb el testimoni d'un personal sanitari, el que es fa és enviar-se a registre. S'envia a registre al Departament de la Salut i el que fan és incloure aquest document a la història clínica del pacient. Fins i tot aquelles persones que tinguin accés a la meva salut també el podran veure registrat. Molt bé. I una vegada està formalitzat, el podem modificar d'alguna manera? Sí. O ja queda allò que has dit és el que hi ha? No.
Clar, recomana, depèn de quin moment fem el document. Si fem un document de voluntats anticipades en 20 anys, està clar que de 20 a 40 la situació segurament ha canviat. Exacte. El nostre entorn pot haver canviat, les nostres conviccions poden haver canviat. El que sí és recomanable revisar-lo i modificar-lo si fa falta. Doncs, Ingrid, hem arribat al final del programa. Si et sembla, fem una mica de resum del que hem parlat? Digue'm. Doncs he començat fent una breu presentació de qui soc i on em poden trobar. Llavors hem parlat de què fa treball social en l'àmbit de la salut, a l'atenció primària, de com treballeu i quina és la vostra feina exactament. He explicat quins tipus de problemes socials i psicosocials hi pot haver, n'he posat algun exemple i he parlat dels casos que repeteixen més sovint. També hem parlat de quines situacions es pot necessitar més suport i de quina és la tasca dels treballadors socials sanitaris al CAP. També he comentat què passa quan hi ha un diagnòstic de certes malalties, com s'aborda aquest procés i de quina manera es fa l'acompanyament. Hem parlat també de com es reconeix que necessites un assessorament, quan interveniu, quina franja d'edat és la més habitual i com podem demanar una visita amb tu. He explicat les voluntats anticipades, què són, quins models hi ha, quins apartats hi sol haver i de quan es pot fer i com ho ha de fer. I hem acabat parlant doncs, de la nova llei, dels canvis que hi ha hagut i què hem de fer quan el document ja està complementat. I abans d'acabar us recordem els horaris i telèfons dels consultoris més propers. Al CAP de Moià l'horari és de 8 del matí a 8 de la tarda i el telèfon és el 93 820 79 32. Al CAP de Castellterçol l'horari és de 8 del matí a 3 del migdia i el telèfon és el 93 866 63 50. En cas d'urgència vital truqueu al 112. Per tota la resta de temes de salut, truqueu al 061. I fins aquí el Salut a la Ràdio d'avui. Hem tractat el tema de les tasques de la treballadora social i del document de voluntats anticipades amb la Ingrid Coll, treballadora social sanitària. Qui us ha fet costat, Dani Otonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Ens acomiadem també de la Ingrid Coll, treballadora social sanitària. Moltes gràcies per venir, Ingrid. Moltes gràcies a vosaltres. Amb vosaltres ens retrobem la propera setmana amb més Salut a la Ràdio.